La solidaritat és un aspecte molt important al mig d'aquesta pandèmia i molts col·lectius s'han organitzat per intentar ajudar les persones més vulnerables davant el coronavirus. I un d'aquests exemples és una aplicació que van idear estudiants de primer de batxillerat el curs passat, ara ja fan segon, en la qual ara ens ho explicaran. Donem la benvinguda a l'Anna i la Zaitel. Elles són part d'aquest equip que van idear aquesta aplicació. Anna, comencem per tu. De què serveix, no? Per què serveix aquesta aplicació que vau idear i que ara ja està en ús? La gent ja la pot fer servir. Bé, WeLink és una plataforma, és una web app, és a dir, no es descarrega, sinó que s'entra a través d'internet directament. I és una plataforma que connecta persones que necessiten ajuda amb persones voluntàries que volen ajudar de manera desinteressada. I Zaitel, a través del coronavirus, a través d'aquesta pandèmia, la gent està traient més rèdit que mai d'aquesta aplicació web que heu fet. Com funciona tot plegat? Doncs és molt fàcil. Tu entres a la pàgina web, et registres, llavors a partir d'allà a inici podràs trobar si vols ajudar o necessites que t'ajudin. Llavors pots buscar voluntaris, buscar favors que hi hagin o pots pujar tu els teus propis favors que necessites ajuda. I entenc que, ara ho dèiem, amb aquesta pandèmia heu tingut, no?, un augment d'usuaris, tant de voluntaris com també de persones que requereixen ajuda d'algú. De fet, no teníem previst treure-la tan aviat, encara estàvem desenvolupant-la, però veient tot el que estava passant, pensàvem que aquí WeLink és ideal. Llavors ens hem intentat donar pressa per treure-la el més abans possible. I Anna, una mica, d'on sorgeix, no?, el projecte de tot plegat? Ara ho explicam, que tot ve del curs passat, quan fèieu primer de batxillerat. D'on us ve la idea de fer aquesta aplicació web? A principis de l'any passat vam decidir presentar-nos a un concurs d'emprenedoria nacional, que és l'Audi Creativity Challenge. Ens vam presentar tres companys de la mateixa classe, que són la Zaitel, el Gabriel i jo, i vam presentar aquesta idea, aquesta plataforma de voluntariat, i vam arribar a la final a Madrid i vam aconseguir guanyar. Llavors el premi era anar a Silicon Valley a desenvolupar aquesta idea, donar-li forma per en algun moment fer-la realitat. I què tal l'experiència? Ara ens ho explicava la Zaitel, no?, que no la volíeu treure tan aviat potser al mercat, diguéssim d'aquesta manera, però que per les circumstàncies heu dit això pot aportar. Què tal l'està anant aquesta experiència? Doncs per ara, clar, l'anticipar-ho tot no ha estat el més fluid o tal com esperàvem nosaltres que fos, no? No ha sigut tot molt fàcil i ara estem també identificant aquestes necessitats que hi ha a la nostra comunitat, que és el que es necessita, com hem de millorar l'aplicació en molts sentits, però per ara força bé, per tant, hem tingut bastanta repercussió mediàtica i això ens ha ajudat molt a aconseguir usuaris, així com el nostre entorn més proper. Per tant, està anant força bé. I entenc, per exemple, Zaitel, també ara t'ho preguntaré, Anna, que és satisfactori, no?, que una cosa que heu pensat i heu desenvolupat doncs pugui ajudar a tanta gent? La veritat és que sí, perquè quan ens vam apuntar al concurs no pensàvem arribar tan lluny. Llavors ara és com que veus que realment ha hagut gent que hem pogut ajudar indirectament, no?, mitjançant l'aplicació i, ostres, és molt satisfactori amb 18 anys poder ajudar tanta gent, a la gent que ho necessiti. Perquè això pot donar cobertura, diguéssim, no té fronteres, això? És a dir, es pot apuntar gent tant d'una banda com l'altra d'on sigui o com funciona tot plegat territorialment? Clar, realment nosaltres havíem dissenyat primer en tot el que seria tot Espanya, però sí que és veritat que si hi ha usuaris a Suècia hi poden participar igualment, perquè l'app com a tal no té fronteres. Llavors, això també és un factor global que és molt interessant, tot i que encara no ho estem fent difusió global. No és el nostre objectiu de moment. I, Anna, entenc que feu una crida, no?, tant a la gent, sobretot voluntaris, com també a la gent, òbviament, que sí més vulnerable, doncs que s'assumi en aquesta aplicació web i que faci més gran també la comunitat. Totalment. És un moment en què es necessita més que mai i justament avui al matí llegia com han augmentat la demanda del que és l'autoajuda, de llibres d'autoajuda, de gent que vagi al més simple, al més bàsic, no?, la relació humana, que és el que estem perdent en aquests dies, i que per tant nosaltres el que volem demostrar és que l'ajuda no sempre ha de ser presencial i amb contacte físic, sobretot en moments de confinament, sinó que pot ser telemàtica, que es pot ajudar amb una xerrada, es pot ajudar a fer els deures i fomentar aquesta solidaritat, no?, que la gent no tingui por a ajudar.
Doncs, Anna Zaitel, també enhorabona al Gabriel, l'altre membre de l'equip que avui no ha pogut estar aquí amb nosaltres. Enhorabona i felicitats també per aquesta aplicació web. Gràcies per atendre'ns. A vosaltres, gràcies. I ja ho veieu, la solidaritat, intentar ajudar els col·lectius, són moltíssimes les vies i avui n'hem posat un nou exemple de sorgit, com dèiem, d'estudiants de primer de batxillerat, que ara ja fan segon, doncs que no té fronteres, l'ajuda, i aquest n'és un exemple.